Hola a tothom, sóc Maria Monté i estic graduada en farmàcia per la Universitat de Barcelona. Bé, jo des de molt petita sempre m'he sentit atreta per les ciències. Ara en perspectiva suposo que era perquè m'intentava donar resposta a moltes de les preguntes que jo em plantejava. També amb el pas dels anys he anat com afilant una mica més, no?, que era el que més m'interessava de la ciència. Jo sobretot sempre m'he sentit atreta més per tot el que ve a ser el coneixement del cos humà i de les malalties relacionades amb el cos humà. Llavors seria com que estic o he estat més interessada sempre en l'àmbit de les ciències de la salut, que és dins d'on se podria afegir la meva professió, que és farmacèutica. Bé, dins de l'àmbit de les ciències de la salut, que és dins d'on s'engloben els estudis de farmàcia o de la professió de farmàcia, puc dir que afortunadament al voltant d'un 70 o un 75% dels professionals som dones. Llavors, en aquest sentit, jo faig una lectura positiva, no?, de que anem pel camí correcte, però que segurament encara queda molt camí per recórrer en aquest sentit. Els motius pels quals en aquest sector hi ha més dones no els sabria dir. Suposo que no deu haver sol una causa. El que sí que és veritat és que molts estudis diuen que les dones tenim una percepció de la salut que és bastant diferent a la dels homes. Llavors, això podria fer que ens cridés més l'atenció, doncs, estudiar alguna cosa relacionada amb les ciències de la salut. I des d'aquí m'agradaria enviar un missatge adreçat cap a totes aquelles nenes que se sentin atretes pel món de la ciència. Jo els diria que escollissin aquella vessant per la qual tinguessin més interès, és a dir, la que els agradés més. Jo diria també que el món de la ciència per la dona ha canviat molt, sobretot els últims 50 anys, i això ha sigut en part gràcies a totes aquelles dones de la societat científica que van fer que això fos possible i que avui en dia tinguéssim les oportunitats que fa uns anys enrere eren impensables. I també gràcies a totes aquelles que dia rere dia lluiten perquè així sigui, no? I no res, jo els enviaria molts ànims i estic convençuda de que aconseguiran tots els objectius que es plantegin, així que ànims, endavant i molta sort!